Sota el lema "La màgia la poses tu", el Mago Pop ha animat a tots els catalans a participar durant els dies 25 i 26 de novembre a la campanya del Gran Recapte d'Aliments, que promou el Banc dels Aliments com cada any per aquestes dates. Any rere any aconsegueix mobilitzar més de 20.000 voluntaris, que repartits per més de 2.000 punts de recollida a tot el territori català, desen, classifiquen i distribueixen els milers de quilos que la població entrega per la campanya. En aquesta ocasió, i una vegada més, gràcies a tots els donants i a la feina de tots els voluntaris, s'han recollit 4.374.000 quilos d'aliments, que aniran directament a aquelles famílies que més ho necessiten.